Em vaig apuntar a Activa't a la Natura per sortir més de casa, per trobar nous companys, per caminar, per aprendre a observar la natura i escoltar. Tot va ser provar-ho, que em va agradar moltíssim, els valors, que són activa't, connecta't, adona't, implica't i aprèn. La veritat, he descobert aquestes noves sensacions en llocs que ens porta, sensacions amb la natura que la veritat no els havia experimentat mai. Ara tinc molta companyia, molta natura, m'agrada molt anar-hi i tinc necessitat d'anar-hi. Vull dir que de vegades, si per exemple no hi pots anar, ho trobes a faltar. Em sento més activat, amb menys problemes quotidians que tenim sempre. La veritat, em sento molt bé, molt bé. S'ha de viure per saber els beneficis que se'n treuen. Tornar a casa a la nostra edat i aprenent coses noves és un regal.